La sisena edició del Networking Breakfast s'ha dedicat a la recerca biomèdica. Els assistents han pogut escoltar l'experiència de l'empresa Grifols, que ha explicat com ha canviat la recerca farmacèutica en els últims 20 anys. S'ha passat d'un coneixement creat a la mateixa farmacèutica i sense gaire intercanvi amb l'exterior, a obrir-se totalment i obtenir el coneixement d'empreses externes més petites. Lo que popularmente llamamos spin-off o startups, ¿no? Que son compañías de base tecnológica y que realmente son las que están tirando adelante ideas muy innovadoras, muy disruptivas, que pueden aportar un valor terapéutico importante para el paciente. També hi ha participat el director de Ciència i Medi Ambient de l'obra social La Caixa, que ha explicat a què destinen els recursos en el camp de la biomedicina. Malalties com ara la sida, la diabetis infantil i l'Alzheimer. De tenir en compte les fundacions més petites que tenen una missió, a partir del seu fundador, a lo millor de concentrar-se en una malaltia rara, per exemple. Per tant, amb tot l'espectre, les fundacions són molt importants perquè a més fan coses que de vegades el servei públic o l'administració no pot fer. L'acte ha tingut lloc al CosmoCaixa, que per motivar els joves a dedicar-se a la investigació ha començat el projecte Explainers. Hi ha un jove que acollirà un visitant per explicar-li coses del museu, per tant el visitant té un guany, li acostem la ciència, el jove té l'oportunitat de practicar en els seus coneixements i nosaltres, universitats i CosmoCaixa, el formem en temes de ciència, en temes de comunicació, en temes d'organització. Per trobar tota la informació sobre els Networking Breakfast i el Districte del Coneixement de Sarrià-Sant Gervasi, només cal consultar el web districteconeixement.cat.